Una pregunta, es poden previndre les inundacions? És el que s'ha proposat descobrir-nos avui l'enginyer forestal de capçalera del programa, Ferran Dalmau, ha anat al Zira, a la Ribera Alta, per a mostrar-nos diferents infraestructures hidràuliques que funcionen com els tallafocs. Ajuden a contindre l'aigua en episodis de fortes pluges, com l'última dana del mes d'octubre. Bon dia, amics i amigues de la Via Verda. Avui hem vingut a veure infraestructures que ajuden a la prevenció d'inundacions. Igual que els tallafocs ajuden a previndre incendis, aquest tipus de dics, els dics de laminació d'avingudes, ajuden a previndre inundacions. Bàsicament, això el que fa és que frena la força de l'aigua, va deixant així els sediments i diguem-ne que amb el temps va omplint-se, però podem veure que encara li queda molta vida útil. Està en un 50% encara de la seva vida útil, per tant, sí que està fent aquesta primera tromba, estem protegint sobretot també, penseu que estem protegint tot el complex del monasteri, tot el cau de l'aigua, tot aquest caudal podria ser molt més pronunciat, molt més encanonat. El problema de les inundacions la gent no ho sap, però comença a les muntanyes. Tan mal és quan ens falta vegetació, quan ens sobra vegetació, i això provoca risc d'incendis. Suposo que en la gestió forestal està el misteri o el secret. Clar, el cas d'Alzira, que és un municipi que s'inunda sobretot per barrancades, tant el barranc de la Casella, el de la Murta, el de l'Estret, tots van a confluir al casc urbà, perquè tots estan perimetrant-lo d'alguna forma. Penseu que si no tinguérem una bona conca hidrològica en vegetació i que la infiltració farà el seu efecte, la laminació d'avingudes farà el seu efecte, els caudals punta que arribarien al municipi en una intensitat torrencial serien molt més ràpids i molt més pronunciats. Som conscients en Alzira que cuidant la Murta ens cuidem a nosaltres. Ja no és sols un espai bonic, un lloc saludable, on gaudir de la natura, sinó que realment té unes funcions de cara al municipi. Una de les polèmiques que hi ha hagut durant la dana ha sigut el paper de la vegetació en els llits. N'hi ha que diferenciar les canyes, Arundodònax, que és una planta invasora, i la vegetació de ribera, com la que estem veient en els barrancs de la Murta i la Casella. Mireu, vaig a ficar aigua en una zona en la que he posat vegetació i aquesta aigua va filtrant a poc. Per contra, si jo fico l'aigua així que no hi ha vegetació, si se n'adoneu, l'escorrentia és pràcticament immediata i corre cap avall. Per tant, massa vegetació, mal. Poca vegetació, mal. Com diuen en este poble, tot té un mig i dues vores. Aquestes terrasses que podem veure així estan en una zona que té molta pendent. Aquestes terrasses se feien per aprofitar l'aigua i el que tenim és una zona plana artificial, totalment artificial. Aquest tipus de terrasses poden infiltrar moltíssima aigua i són també una línia de defensa contra les riuades i les inundacions. I venim de veure les infraestructures que tenim en la muntanya, hem vist el sòl agrícola i la seva importància per a la infiltració, però també heu apostat per obra més dura per a la prevenció d'inundacions. En què consisteix el canal que estem veient? Doncs mira, la idea va sorgir quan ja fa 9 anys. Era necessari, molt necessari per al risc d'inundacions, fer un canal d'interceptació dels barrancs nostres que venen de la muntanya, arriben al poble, laminen per dins del poble perquè els han tapat aquests barranquets. Per tant, necessitaven defendre aquestes zones del poble com? Interceptant, per això se diu canal interceptor, els barrancs que arriben des de les capçaleres que heu estat veient. Sobretot quan plouen, com tu saps, 200-250 litres en un dia, això no n'hi ha claveguera en què se ho tragui. Per tant, tenim un problema en els col·lectors del poble. Entren dins de les cases i és impossible d'evacuar fàcilment. Què tens? Una primera funció és jo arreplegue les aigües, per tant ja estàs fent de tant de tempestes, és a dir, jo aquestes aigües les retinc i després les canalitzo, les conduïsc a les eixides habituals normals que arriben fins al riu. No vas a evitar mai el risc, això és impossible, però saps que igual la freqüència del problema que tens passa de ser de tots els anys a ser una vegada cada 15 o cada 20 anys, ja és algo. De la mateixa manera que un tallafocs pot sostindre l'impacte d'un incendi, ha protegit Alzira d'esta darrera dana que hem patit? Sí. Molt. Així igual no és la que més ha caigut, però evidentment en aquests registres simplement que van haure entre 200 i 250 litres per metre quadrat, en poques hores, això haurà entrat mig metre o més dins de la població. Una cosa important, això no és un canal a l'ús, no estem parlant de ciment de formigonat i ja està. Això té una incorporació també de paisatgisme. Infraestructura verda. Efectivament, perquè la gent, a més de tindre-lo per al tema d'inundacions, també puga gaudir d'ell. I veieu com se pot passejar entre boscs de ribera.
Esta infraestructura, este canal interceptor de les bases, ha suposat una inversió de 4 milions d'euros. Evidentment és una inversió important, però la pregunta és quants costos s'estalvien amb aquesta inversió? És important prendre consciència del que ens està passant. I el pitjor que ens pot passar en esta dana és no aprendre del que ens acaba de passar i del que encara ens està passant. Com sempre, salut, trellat i sostenibilitat. I ara especialment, molta solidaritat. Quin goig fa veure els colors de la tardor.